Avui estic content d'una manera bastant capitalista, que em fa sentir en part malament, però al cap i a la fi estic content. El culpable de que estigui content és ni més ni menys que això. No hi cap quasi, és bastant gros. Es tracta d'una edició que han tret la nova Bruguera, em sembla que és SD Ediciones, o com es digui, de Super López, val? Una edició que veieu que és un tochamen, una edició on té les primeres tires del personatge, les primeres pàgines completes de còmic del personatge, i a més també té els primers àlbums del personatge de Super López. En català Super Llopis també es va editar en català en el seu moment, tot i que està completament desaparegut i no se'n parla, però és un tema que ja en parlarem algun altre dia, de per què estem perdent obres, ja podríem dir clàssiques en català, que no s'estan reeditant. Però bé, això un altre dia en parlem. Doncs això, senyores i senyors, val al voltant d'uns 50 euros, una mica més crec, però bé, uns 50 euros més o menys. M'ho he comprat tot i les polèmiques, perquè no sé si ho sabeu, però aquest volum que han tret, que en principi n'hi haurà uns quants, que aniran apareixent cada 3-4 mesos, pel que tinc entès, doncs hi ha hagut polèmica perquè bé, hi ha rascanejats que diuen que no tenen suficient qualitat, que els colors han perdut força i altres coses, com per exemple el mateix autor no hi participa, no sabem si és perquè no està d'acord amb aquesta edició, perquè està enfadat amb l'editorial, sigui pel que sigui, no hi participa. En Jan, el seu creador, no hi participa. I a més, els continguts extras és cert que molts estan extrets a altres llibres que s'havien dedicat ja a Super López, o sigui que és una mica un refregit, tot i que la qualitat del paper està molt i molt bé. Sí que és cert que no és la màxima qualitat que se li podria demanar a un clàssic com aquest, perquè realment és una cosa que ja és un clàssic, Super López. Clar, jo me l'he comprat més que res perquè vaig perdre els números que tenia Super López, tenia els àlbums per separat i de més, i al llarg dels anys que els vas perdent, perquè els deixes, els perds, en total, en definitiva. I sí que volia tenir això, un tochamen gran de Super López per seure'm a la butaca o al llit a llegir-lo tranquil·lament i gaudir-ne. Sí, no és fàcil de portar, però l'edició, vulguis o no, doncs queda bé, ja sigui prestatge o damunt la teva falda o damunt de la tauleta de nit. Però això m'ha fet pensar que últimament estan apareixent moltes edicions especials. I edicions especials, integrals, de tot tipus d'obres, ja siguin novel·les, còmics i de més. El que m'he fixat, per exemple, Super López han tret aquesta edició, tapa dura i de més, moníssima, està molt bé. El Jabato, Capitán Trueno, Tarzán, aquí més he vist Lucky Luke, estan traient aquestes noves edicions. És més, també hi ha noves edicions a mangas que també són clàssics, per exemple Naruto, que s'està fent, One Piece, que estic fent la col·lecció, certament, que és com el que ja tenies les obres en petits volums, ara t'ho recopilem, queda molt maco, una qualitat digna, i fa que et vinguin moltes ganes de comprar-ho per tenir-ho tot una mica més ordenat, per no tenir tot això que tinc ara mateix aquí darrere que ja veieu, que és un fotimer de coses, doncs intentar-ho tot una mica més ordenadet, més maco. I a veure, és evident que la gent que està comprant aquestes noves edicions segurament ja té l'obra, se l'està recomprant, l'està comprant una altra vegada amb un nou format, però al cap i a la fi els que col·leccionem còmics o que ens agrada molt el còmic veiem això i ho acabem comprant. Massa gran jo també tenia els còmics per separat, però aquesta nova edició que van treure me la vaig acabar comprant, 3 volums, valen una pasta, però escolti, estic molt content de tenir-lo a la meva llibreria i poder-ne llegir de tant en tant alguna història. Bé. Però és que si això ja és treure els calés a la gent que ja són compradors habituals d'aquestes obres, o sigui que fas que comprin o paguin 2 vegades per la mateixa obra, parlem del que està passant amb les edicions col·leccionistes de llibres. Se suposa que actualment la gent llegeix bastant menys que abans, ja sigui per les pantalles, ja sigui perquè tenim menys temps, ja sigui perquè tenim menys cultura. No ho sé, no m'hi fico. És un jardí molt espès i no tinc ganes d'enfangar-me allà. Però sí que és cert que, tot i que se suposa que es llegeix bastant menys que abans, alhora hi ha més edicions especials que mai. I és que no només hi ha edicions especials
amb obres mega consagrades, per exemple, Reina Roja, Juan Gómez Jurado. Quants exemplars s'ha vengut la seva novel·la? No ho sé, una bestiesa, ha vengut molt. És un dels llibres més venuts, segur, en castellà dels últims anys. De l'última dècada segur que està quasi al top 10, quasi. No ficaria la mà al foc, però és un llibre que s'ha vengut moltíssim. Sabeu quantes edicions ha tingut aquesta obra? Jo, treballant en una llibreria, jo us puc dir que, com a mínim, ha tingut més de 5 edicions diferents. Eren necessàries tantes edicions? No, però la gent se les ha comprat. I hi ha molta gent que sé que, tot i que tenia ja una edició, l'ha volgut comprar per col·leccionisme, per fetitxisme, no ho sé, però s'ha fet. Però és que si saltem a la literatura juvenil o young adult, com es diu ara, és encara més exagerat. Exemple clar, treballo en una llibreria i ens va arribar la tercera entrega de la saga de la Yarros, ja sabeu, Alas de Fuego, Alas de Sangre, de Hierro, el que sigui el que sigui. Ara treu la nova entrega, la tercera, i ja m'ha vingut directament amb edició normal tapa dura i edició col·leccionista, també tapa dura, que té tots els voltants de les pàgines, serigrafiat, que hi ha uns dibuixos, un degradat. És xulo, és molt xulo, no ho negaré mai, és molt xulo. Però és que aquests llibres que acaben d'aparèixer, que fa màxim un any i mig, el primer, doncs hi ha els llibres que jo sàpiga no han sortit en butxaca, però ja han tingut de cada llibre 3 edicions diferents. I ja us dic que aquest llibre, l'edició col·leccionista, que ens han arribat pocs exemplars, el mateix dia s'acaba. Quina és la finalitat de tot plegat? Hi ha una bombolla d'edicions especials, col·leccionistes i de més? Si resulta que cada vegada llegeix menys gent, com és que apareixen més edicions col·leccionistes? Busquem un públic que ja no simplement llegeixi les obres, sinó que sigui fanàtic. Busquem el fanatisme també dins el món cultural. Hi ha edicions especials que jo les puc arribar a entendre, que més enllà del que sigui atractiva visualment, contingui material extra, informatiu i de més. Però no, últimament les edicions col·leccionistes, sobretot en novel·les, no aporten contingut més, no porten, jo què sé, correccions a les faltes d'ortografia o pàgines extres que t'expliquin alguna cosa més. No, últimament les edicions col·leccionistes solen ser que tenen pintades als costats les pàgines de color lila, rosa, blau, verd, n'he vist de tots colors. És més, si hi ha un autor que no necessita vendre perquè ja ven sol, que és Stephen King, el seu últim llibre, que és Holly, bueno, últim tampoc, però penúltim, porta també la portada amb pintura fluorescent que quan apagues la llum brilla, que em sembla magnífic, no em sembla malament, però fa falta? Això incrementa el preu? Sí. És més fetitxista tot plegat? Sí. Sembla que l'obra per si sola cada vegada té menys valor i té més valor l'edició en què ve feta. Que és una cosa preocupant perquè dins el món de la cultura el més important hauria que ser el contingut per damunt de tot, més que el continent. I últimament estic veient que és absolutament el contrari. Si tu no coneixes una saga de llibres però veus que té edicions especials aquestes amb relleu, amb no sé què, la gent l'acaba comprant, sigui bo o dolent, simplement per tenir entre les mans aquelles pàgines pintades. Però alhora fem una mica a la inversa, pensem en un altre cas, Blackwater. Blackwater va cridar l'atenció per la seva edició, una edició molt petita, de butxaca, realment de butxaca, un preu ajustat, però que alhora tenia aquells gravats en portada que eren magnífics i que ens van atrapar tots. Si no sabíem de què anava, ja només per les portades i el seu aspecte exterior feien ganes de comprar-ho. O sigui que no critico en cap cas la parafernàlia, el que critico, o si és que és una crítica, més aviat seria una reflexió en veu alta, seria això de per què hi ha aquesta explosió. És consumisme extrem? Aporta alguna cosa aquestes edicions? Per què es fa? Jo entenc que les editorials ho fan, perquè funcionen molt bé,
Però és que fins quin punt no s'està convertint en això en una bombolla, com ja va passar en el còmic en els anys 90, en què la gent està comprant aquestes edicions esperant que encara tingui un auge encara més fort per poder revendre-ho, perquè també hi ha casos d'aquests, no ho neguem. Quan l'art entra dins el món de l'especulació comencen a passar coses que no ens agrada que passin, perquè això, al cap i a la fi, el que fa és acabar allunyant més a la gent senzilla. La gent que simplement vol consumir cultura a vegades es veu que no pot comprar un llibre de butxaca perquè hi ha una bombolla tot al voltant d'aquell llibre de fer-lo tapadura, fer edició col·leccionista, tot això que es va venent, i ell poder-hi accedir ho té complicat. Que per això, amics i amigues, recordeu que sempre heu d'anar a les biblioteques, compreu cultura, gasteu cultura, és indispensable sempre que pugueu. Però si no podeu, recordeu que teniu les biblioteques, que també les pagueu vosaltres, i és un servei magnífic que s'ha d'aprofitar. Xucleu tot el que pugueu de les biblioteques. És cultura gratuïta, i la cultura no sé si us farà lliures, però si sabeu escollir bé, passareu una estona magnífica. Bé, i també us parlo jo d'això, que tampoc soc la persona més indicada, perquè ja veieu tot el fotiment de coses que tinc aquí darrere, que... De llibres, no només això, sinó a casa dels meus pares tinc el doble. Em sembla bé tot això, i em sembla bé que pugui tenir obres recopilades amb integrals i de més. Però alhora tinc el dilema que faig amb els llibres sueltos que tinc, que ja han quedat aquí dins recopilats. Potser estem produint més del que realment necessitem. I és una pregunta a l'aire, no tinc la resposta clara i definitiva. Però sí que volia, com a mínim, reflexionar-hi per intentar transmetre el missatge, o més que el missatge, que la gent reflexioni sobre per què últimament les edicions col·leccionistes tenen aquest boom, aquest auge que fa que tothom vulgui col·leccionar llibres en lloc de llegir-los moltes vegades. No sé si t'ho havies plantejat, però jo t'ho he plantejat. A partir d'aquí tu decideixes què pensar, li dones voltes al tema i entre tots a veure si trobem resposta al per què. Ens veiem pròximament aquí al meu canal de YouTube amb nous vídeos, potser millors que aquest, no ho sé. Però escolti, de tant en tant va bé parar-se i pensar. Ens veiem, porteu-vos molt i molt bé aquí, ja sabeu on estic.